El conseller Vera i 70 baldes de les Illes s'han reunit avui per conèixer de primera mà els detalls de la gratuïtat de l'ensenyament de 0 a 2 anys. D'aquesta manera s'estén de 0 a 2 el que ja s'ha fet aquest darrer curs escolar amb els alumnes de 2 a 3 anys. Econòmicament serà el mateix per aula, són les 4 hores de gratuïtat i serà la mateixa quantitat de dobles que hi havia l'any passat, que eren per aula 45.000 euros. Nosaltres el que sí que ens hem compromès és que de cara a l'any que ve ja anirem veient si podem actualitzar d'acord amb l'IPC. Com que només queden 42 dies per l'inici del curs, els ajuntaments hauran d'avançar els doblers perquè no ho hagin de fer les famílies. Una inversió que pot trastocar els pressupostos d'alguns municipis. Tenim molt poc temps per adaptar ordenances, ja teníem una experiència prèvia i creiem que se podria haver fet amb una més previsió i amb una, bueno, amb una planificació sobretot més còmoda tant pels ajuntaments com per després els usuaris. Tot i que Educació els ha assegurat que ho cobraran abans d'acabar l'any. Ens ha assegurat que dins el pressupost d'enguany el govern comunicarà als ajuntaments si ho podem incorporar en el pressupost d'enguany, per tant, és una notícia que això també ens afavoreix el finançament municipal i, per altra banda, també, a final d'aquest mes d'agost sortirà el decret on regularà l'ajuda. El conseller d'Educació espera que pel pròxim curs escolar 2024-25 aquesta gratuïtat de la primera etapa d'educació infantil s'aboni en començar el curs.